Em dic Maria Gental, sóc la directora de la xarxa de biblioteques públiques de Terrassa per l'Ajuntament de Terrassa i la cap comarcal per la Diputació de Barcelona. El projecte que hem presentat a l'Europe Challenge és el nostre pla estratègic que es diu Accessible, Inclusiva i Sostenible. Aquest és el nostre lema i el nostre funcionament de la xarxa de biblioteques municipals. De fet, no vam presentar un projecte com a tal a l'Europe Challenge. Vam presentar el nostre funcionament, la nostra manera de treballar. En aquest pla estratègic hi ha una línia de treball molt clara en què ens proposem treballar per la integració de les persones amb capacitats diverses i territorialitzar les relacions en cada biblioteca amb les entitats que té més a prop relacionades amb la temàtica. A l'Eurochallenge ens hem presentat conjuntament amb la comunitat representada per la FACFOPAR, que és una entitat que treballa amb persones amb capacitats diverses i que amb aquest conveni de col·laboració que ens uneix treballem conjuntament i col·laborem amb les diferents biblioteques duent a terme diferents activitats amb les persones amb discapacitat a totes les biblioteques de la nostra ciutat. No només treballem amb la FACFOPAR, aquesta és l'entitat més representativa i que col·laborem més totes les biblioteques, sinó que tenim més de 50 activitats relacionades amb integració de persones amb capacitats diverses a les biblioteques, per tant, integració a la societat, perquè biblioteques per mi és igual a societat, amb més de 20 col·laboracions amb entitats diferents que poden ser de l'àmbit de la salut, de l'àmbit educatiu, associacions, residències, etc., amb un gran ventall de relacions en aquest sentit. Us deixo amb la presentació de la FACFOPAR i amb algunes imatges que il·lustren aquestes col·laboracions i aquest treball conjunt amb les persones de la nostra comunitat. Des de la Factoria Social de Terrassa vetllem i treballem per millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual. Jo sóc l'Adrià Comas i treballo al Servei d'Atenció Diurna, més concretament a l'àrea inclusiva. Des d'aquesta àrea vinculem convenis de col·laboració amb entitats de l'entorn per tal que les persones participants del servei tinguin un rol actiu a la societat que ens envolta. Un dels convenis més importants que hem signat a aquest nivell ha estat amb la xarxa de biblioteques de Terrassa. A continuació podreu veure alguns exemples de les col·laboracions que hi fem.